El Centre d'Acollida Sis i la Casa Orlandai han iniciat un projecte d'horts urbans en comú. Les persones que realitzen els cursos de jardineria, hort i compostatge de Sis, destinats a persones sense llar, podran fer pràctiques al terrat del Centre Cívic Casa Orlandai. El Francesc Aguilar n'és el primer. Ha fet els cursos de Sis que l'han format com a tècnic d'horts urbans i centres de compostatge. Això, vulguis o no vulguis, t'obre un camp bastant d'oportunitats, més que res, i a més com tu persona, et sents més que vals, no? Perquè tenim una edat també que no tenim 30 anys. Aleshores, clar, sembla que la gent digui, no, és que aquesta persona quan passa els 50 anys ja no serveix per res, no? Sí que serveix. A més de fer-se càrrec de l'hort, els dijous a la tarda també fa assessorament. Que ens va bé, perquè quan són d'aquesta mida podem arrencar fulletes, una fulla d'aquí, una fulla d'aquí, una fulla... Aquest també és un projecte que promou el consum de proximitat. Per això les verdures i hortalisses que s'hi cultiven aniran a parar uns pisos més avall, els plats que se serveixen al Cafè Orlandai. Aquí tenim 4 varietats d'enciam, tenim roure, tenim meravella, també li posarem una mica d'espinacs. Ens han ensenyat a cultivar des del planter per portar-ho als plats, fins a les amanides i així també al barri i la gent d'aquí consumeix coses que es fan dins la mateixa casa. El Centre d'Acollida Sis, que es dedica a facilitar la inclusió social de persones sense llar, fa 4 anys que va iniciar aquests cursos de jardineria, hort i compostatge. L'any passat, l'entitat va aconseguir que s'assignessin 17 contractes laborals. És una forma de recuperar capacitats, habilitats i, sobretot, crear una sortida en aquest cas laboral. A més de la Casa Orlandai, Sis té convenis de pràctiques amb altres centres cívics, diverses escoles i algunes empreses del sector.